Bueno, mira, aquí hi ha un... Dreta, recte. Aquí hi ha una senyalització. Allà diu el camp segon. No, recte. No, recte nosaltres. I ara també va venir el Ramon a l'escala. Sí. Què diu aquí? Prohibit aparcar. Davant, sí. Passem, passo? Sí. Quan hi havia? I de l'Àngels també no està. Ara. Això passa moltes prelles, eh? Bueno, a més, Que si aguanta... Mira'l. El de l'esquerra. Pas per aquí. problema, home. Mira tu. Ostres, tu. Deixa de fer to, ara. Hem d'anar. Estarà per aquí baix, a davall. Mira, aquí sota... Can Cal. Això és Can Cals de Fitó. Can Cals. Anirem al Pou de Glaç. Jo per això t'ho he dit, jo me'n recordo una vegada aquí, que anàvem a muscular i ens vam fotre una merdada que va ser... Què? No, de bé sí, quina... Això és el coll. Digue-me. Hi ha una ruta de BTT aquí, eh? Això és el coll de Can Plaja. Mira aquest triangle allà. No, però... Maco. El que m'acosta molt és arrencar. Bueno, com... Sí. Però he passat per allà on t'ha passat l'Uller. Sí. No. És obert. L'Helena ha baixat tot aquest tros, eh? Home, La pàgina web deia dilluns i dimarts tancat. doncs mira. No, anem per allà, No? Bueno, sí, jo Puigcargol, sí. Sí, jo Puigcargol. Ei, això deu ser un hotel. Suposo.
una caiguda de pins que no vegis. Ara em sembla que ve un cotxe. Fer un pipí. Tu. Vale, Cap a on? cap allà. On t'ha anat el cotxe? Aquest no era un dels allà? No, no. A dels Alls. Dels Alls, Sant Cebrià dels Alls. Sí, ara ets a Puigdarques, àrea. Hòstia, el cotxe ho visual, que jo anava a Ja. Antilla i Romanyà. Sí, cap a l'altre cantó es mira cap a Massais, Cantallades i Calonge. Bueno, anem tirant. Quanto caravana tu? Puigdarques, tu. No havíem arribat, Hem passat una màquina i està fatal, això, I que al passar-hi una màquina ho han deixat fatal. Recte. Per aquí baix? El tranc va recte. Recte.